és possible que tant Flaubert com Proust diguessin, com pot ser que nosaltres ens tanquem a escriure, renunciem a les dones, renunciem a les festes, del qual és cert en el cas de Flaubert, menys en el cas de Proust, però ens dediquem exclusivament, ens tanquem per escriure, i aquest senyor que ni es tanca, ni viu, ni se sap on viu, que va i ve, ara està a París, ara està a Milà, ara està a Roma, ara està a Civitavecchia, i no se sap ni qui és, ni què fa, ni on és, i aquest senyor sigui capaç de fer unes novel·les tan bones com les nostres. Diguéssim, l'argument que així una miqueta caricaturitzat seria aquest, no? I és la veritat, és la veritat. L'educació sentimental és una versió pesada i feixuga de el roig i el negre, no? Estic fent també una mica una caricatura, però és una miqueta això. Ara tot això s'ha acabat i de fet s'intenta reconstruir des d'altres llocs com l'Escola Blum, com certs llibreters que fan seminaris que duren un any dedicats a poesia, dedicats al... I una mica és també pensant en això que aquest llibre existeix, perquè és una part necessària de la vida literària, aquesta lectura enormement personal i al mateix temps enormement treballada, i treballada vol dir també de posar-la a prova amb d'altres, i és una mica la raó de ser de la publicació d'aquest llibre, de dirigir-se als lectors de literatura que han quedat orfes d'aquest diàleg, i que sense aquest diàleg no hi ha literatura, hi ha vida editorial, que és una altra cosa.